La coral del nostre barri, que aplega la gent més veterana, va celebrar el passat dia 9 el 15è aniversari de la seva fundació. Les interpretacions musicals a càrrec de diferents corals van ser la nota dominant en un acte ple d'emoció i alegria. Les càmeres de Ràdio Clot Televisió van ser allí. Bon dia a tothom. Benvolguts en aquesta casa i més avui donem la benvinguda amb tota aquesta jovenalla i cares noves que els visiten potser des de la primera vegada. A tots ells la benvinguda i sàpiguen com viuen els jubilats i tinguin l'esperança que el dia de demà vostès hi arribaran i es puguin donar la bona vida que nosaltres també ens donem. Benvinguts, gràcies. Tan sols unes breus paraules per donar l'apertura a aquestes festes del 15 aniversari de la coral. Tan sols us diré de que per fer el pregó que tal com està anunciat està designat el nostre company i soci de la casa, en Josep Dalmau. Ara amb ell cedeixo la paraula i mercès, gràcies. Gràcies. El passat diumenge va tindre lloc el primer d'un seguit d'actes en commemoració del 15è aniversari de la coral Joaquim Voltes del Casal d'Avis de Sant Martí. Dóna'm la flauta i canta, que el camí és el secret de l'existència. I el so de la flauta queda... L'acte va començar a les 11 del matí, presentat pel president de l'entitat, senyor Ramon Arbonés. El pregó de les festes va córrer a càrrec del soci senyor Josep Dalmau. Que aquest signe us acompanyi i que perduri en el transcurs dels anys. I si el desànim alguna vegada us invadeix, tingueu present el que heu cantat tantes i tantes vegades. Al damunt dels nostres cants, aixequem una senyera que els farà més triomfar. Gràcies per l'acord. Al llarg del matí va actuar sota la direcció de Jordi Castellana i Prat l'Esbar Serra d'Or. Hem de destacar l'actuació de la Societat Coral La Unió de Cornellà sota la direcció de Maria Rosa Voltes. Per cloure l'acte, la coral de l'entitat, sota la direcció del mestre Joaquim Voltes, va interpretar el cant de la Oda a l'Alegria de Beethoven. Primavera, joia, bons anys.
Companys tots, en nom de la Junta d'aquest casal, us agraïm profundament la vostra assistència, que heu donat calor i vida a l'acte que s'ha celebrat avui, el primer acte d'aquest 15è aniversari de la Coral. La vostra presència és molt d'agrair, repeteixo, i més perquè heu donat unes mostres de civisme i estima a la cultura, al cant i a la música.